Doncs Mariano, abans d'acomiadar-nos, jo volia retornar una miqueta al repte Sublim, sobretot a la primera vegada que vas venir, que vas fer aquelles receptes tan virals, amb aquestes bledes de colors tan espectaculars, amb la carbassa. Jo et volia preguntar si la gent que vingui ara aquí al restaurant Mussol pot trobar alguna opció similar a allò que ens vas proposar. Bé, doncs, Paula, el tema de les bledes que comentaven, que era el plat que vam fer allà, doncs aquí les tenim aquí a la vitrina perquè la gent vegi un producte que és fresc. Després fem la prèvia, que és escaldar 3 minuts, i després les passem per la brasa. El tema de la verdura és un producte que actualment també la gent jove ho demana molt. I estan tenint bastant èxit el tema de les verdures a la brasa per la gent jove. Quina bona pinta. I després acompanyat amb el romesco d'avellanes, que aquí ja ho teníem fet. Allà en aquell cas ho vam fer aquell dia mateix. És tot un èxit, no? Sí, no, realment, a més, és un plat que la gent, que li agrada la verdura, ho aprecia molt. Ho pot apreciar. Mariano, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estoneta. Estic encantada amb aquest plat que acabes de fer així en un moment, en directe. I doncs t'esperem, com sempre, als camps de Sublim, encantats de rebre't i que ens assessoris també a vegades del producte, que ens va molt bé els teus consells cada vegada que vens. Bueno, se fa el que es pot.